desagradables i tan orgulloses que no es podia viure al seu costat. I tothom creia que estava morta o ben cantada. Han dibuixat la meva silueta i ara tenim de pintar-la. Unes flors als pantalons i ratlles a l'altre costat. Perquè és xulo que ens vegi tota la gent. Un mural senzill, d'execució senzilla, perquè el puguin fer els nostres nens, que ja estan més o menys preparats per la plàstica, i nens de fora també. I llavors és un treball molt efectiu, perquè queden retratats ells, i a la vegada senzill. I llavors, a més, això, involucrar els nens amb un lema, que és el lema dels nens i la Constitució, que els volen enllaçar-ho, els nens, l'activitat dels nens, amb la Constitució.